Canviem de tema, a les portes de la Copa d'Espanya, el Fisiomei de Manacor té una de les sortides més complicades. Avui a la baixa s'enfronta al Caja Segovia. A partir de les 6, els mallorquins volen continuar com l'equip revelació. El pavelló Pedro Delgado de Segovia acollirà un gran partit de futbol sala. El Fisiomei arriba en la moral alta després de guanyar la setmana passada davant el Navarra. Ara visita el camp d'un altre clàssic de la categoria i l'organitzador de la pròxima Copa d'Espanya. Els homes de Pato volen un bitllet per aquesta competició i per això cercaran aquesta victòria. Però tot això no serà gens fàcil perquè a la pretemporada els mallorquins ja varen perdre per 7-1. La Lliga és una altra història i els segovians són molt irregulars. Han perdut 2 partits a casa i són a 5 punts dels mallorquins.